La Montserrat Pina és una de les dues intendents que té la Guàrdia Urbana a Barcelona, el càrrec més alt que ocupa una dona dins d'aquest cos policial. I a més, a partir d'ara, és també la presidenta de la Xarxa Europea de Dones Policia. Una delegació d'aquest organisme és aquests dies a Barcelona amb l'objectiu de promocionar i potenciar les dones en el si de les diverses organitzacions policials europees. A Barcelona, les dones van integrar-se a la Guàrdia Urbana l'any 79 i si bé en l'actualitat un 9,4% dels efectius de la Guàrdia Urbana són dones, s'està treballant per revertir aquesta tendència. De fet, en la darrera convocatòria, un 24% dels aspirants al cos eren dones. En els llocs que ja el percentatge és baix, doncs s'ha d'incrementar. I en el lloc on el percentatge està força bé, doncs s'ha de ser visible aquesta presència. Per exemple, molt sovint, quan parlem de policies, parlem de masculí i amb dones. Però cada país ha viscut d'una manera diferent la integració de la dona dins els cossos policials. A Àustria, per exemple, les dones no van ser acceptades dins la policia fins als anys 90. Women joined the police force in Austria very late. Les dones van ser admeses a la policia austríaca molt tard, l'any 1991. Per tant, tenim un baix percentatge de dones agents, al voltant del 15%. Volem augmentar-lo i, de fet, està augmentant cada any, però massa a poc. Des del 2012, l'Ajuntament compta amb una comissió d'igualtat a la Guàrdia Urbana que vetlla perquè la dona assumeixi un paper rellevant dins del cos policial.